No és un llibre, com deia, no és un llibre d'història, sinó d'històries, d'anècdotes, de passions, de les passions que van tenir fa 100 anys les primeres persones que van esquiar en aquest país. Unes primeres persones que es van reunir en el pis que hi ha aquí dalt, a la sala de juntes, i van acordar comprar material i en el moment que el van rebre van anar als Rojos de Peguera a iniciar les esquiades. Els primers esquiadors catalans van ser autodidactes. Ningú els va ensenyar, per diversos motius. Primer perquè la gent que ensenyava a esquiar en aquella època eren noruecs que no van voler venir aquí a Catalunya. Primer perquè els queia molt lluny, després perquè tenien molta feina en ensenyar a esquiar a la gent d'Àustria, Suïssa, etc. I després perquè no confiaven en la nostra neu. És per això que els primers esquiadors, dèiem, van ser autodidactes. Ningú, absolutament ningú els va ensenyar. I això vol dir que ja us podeu imaginar com van ser les primeres jornades d'esquí. Plenes de patacades, plenes de decepcions, i si hi ha aquí algú que ha après a esquiar d'adult ell sol, sap perfectament del que estic parlant. Ho van passar molt malament. Això s'explica en aquest llibre. El llibre està dividit en 3 parts. Primer parlem de la prehistòria, on expliquem que l'esquí va ser el primer mitjà de transport de l'home. A vegades es diu que va ser la roda, no és veritat. L'home del Neolític, que vivia al nord d'Europa, si no tenia esquís no sortia de la cova. Llavors, clar, es van inventar aquest mitjà per poder sortir. Hi ha una part central, que és la més important de totes, que és la part dedicada a Catalunya, el 80% del llibre, i després una última part dedicada al futur. Malauradament, en els 2 últims anys s'ha parlat molt del futur de l'esquí. Aquest any no s'està parlant gaire. I tots sabem per què. Simplement perquè està nevant. És un llibre molt televisiu. Havia de ser així, entre altres coses, perquè la portada està al logo de TV3. És un llibre on hi ha fotografies, el podeu veure, molt grans, fotografies amb un disseny molt modern i fotografies del SEC, fotografies del Centre Excursionista de Catalunya que llueixen moltíssim, com aquesta de la Molina. Quan el senyor Samaranch ha parlat de Sarajevo, m'ha fet venir al cap que nosaltres una vegada, amb TV3, amb el Temps de Neu, vam anar a Sarajevo immediatament després de la guerra. Els Jocs Olímpics de Sarajevo també van ser els primers meus com a periodista, i després vam anar, després de la guerra, i aquí publiquem un capítol dedicat a les fotos de com ens vam trobar a Sarajevo. L'arxiu més important, les fotografies més importants del llibre són del SEC. És per això que entro ja directament en el capítol d'agraïments i no us preocupeu perquè aniré ràpid. Gràcies al SEC, Centre Excursionista de Catalunya. Encara recordo, Josep Manel, la primera reunió que vam tenir fa 3 anys, amb un despatx, era el mes de juliol, no hi havia aire condicionat perquè s'havia espatllat, sudant els dos de mala manera, i parlant dels 100 anys d'esquí. Gràcies al SEC i gràcies al vostre arxiu. Gràcies a la Federació Catalana i a Ramon Carreras i a la Junta Directiva per tot el suport que hem tingut. Gràcies a l'editorial Cossetània. Jordi, te l'has jugat i espero que et surti bé, de veritat. Gràcies a TV3 i gràcies sobretot a Helena Boixens. Helena Boixens, d'alguns programes de tele fan llibres. Llavors l'hem tingut durant tot el temps al nostre costat i ens ha ajudat moltíssim. I gràcies a l'ACE. Xavi Nolla, president de l'ACE, moltíssimes gràcies, i al Quim Alsina, el director general. Les estacions catalanes han fet un esforç impressionant amb aquest llibre, que servirà a més per promocionar l'esquí. I ja que parlem de promocionar l'esquí, us explicaré una anècdota i segur que acabo ara. Durant 2 anys, fa uns dies vaig rebre un e-mail d'una persona que es diu Àlex Rull, i és la persona que ha maquetat aquest llibre. Durant 2 anys amb aquesta persona em vaig estar intercanviant e-mails constantment, 2, 3, 4 cada dia. I l'altre dia li vaig escriure un per acomiadar-me, dient-li que el llibre m'agradava molt, com havia quedat i tal, i ell em va contestar. I em va dir que durant aquests 2 anys ell no és esquiador, jo ja ho sabia, i no només és esquiador, sinó que passava olímpicament de l'esquí. I que durant aquests 2 anys
ajudant-me a fer el llibre i maquetant-lo i fent tots els canvis que he fet, etc. I descobrint la història dels pioners de l'esquí català, ha arribat a estimar aquest esport. I en aquest email em va dir que tenia unes ganes boges de començar a esquiar. És la sensibilitat de l'esquí, per l'esquí, d'un no esquiador, és molt important. Em sap molt de greu que els primers esquiadors del SEC no puguin llegir aquest email. Em sap molt de greu, és una llàstima que els primers esquiadors d'aquí del SEC, les persones que fa 5 anys van portar l'esquí aquí, no puguin veure com actualment milers i milers de persones disfruten d'aquest esport a les nostres pistes. També em va saber molt de greu, i és una llàstima, que aquests homes no puguin veure que el dia 8 de novembre aquest any s'ha esquiat a diferents pistes de Catalunya. Estic segur que si aquests socis del SEC estiguessin aquí entre nosaltres ara, estarien contents, sobretot per un motiu, i és que gràcies a l'esquí, centenars de pobles del Pirineu ara estan vius i ben vius.